Avui també us destaquem una altra història, la de les tres famílies de Soleràs a les Garrigues que han pogut finalment enterrar les restes dels seus familiars que van morir durant la Guerra Civil. Els ossos els van trobar a la fossa d'aquest poble, la més gran excavada a Catalunya fins ara. Eren tres civils que van morir a causa de les bombes franquistes i les seves restes han estat localitzades gràcies al programa d'identificació genètica de la Generalitat. Amb el mateix programa han trobat també les restes d'un soldat de Vimbodí. Així ho va saber la seva filla. Primer que res em va preguntar el meu nom. Diu, vostè és Maria Moles Miquel? Li vaig dir que sí. I el seu pare diu, és Josep Moles Espel? Pues clar, també vaig dir que sí. Quants anys tenia jo? Dic, 83. I llavors diu, pues l'hem trobat, va dir aquella senyora. I jo em vaig quedar tallada, que no podia parlar. Feia 80 anys que Maria Moles no tenia cap notícia del seu pare. Només sabia que va morir al desembre del 1938 al front del Segre. Josep Moles Espel tenia 33 anys i estava en una unitat que construïa fortificacions. Feia 3 mesos que s'havia incorporat a l'exèrcit republicà. Fa una setmana la Maria va rebre una trucada en què informava que l'havien trobat en una fossa comuna al Soleràs. Això s'havia aconseguit després d'encreuar una mostra d'ADN extreta de les restes amb les 2.000 que hi ha al banc del programa d'identificació genètica de víctimes de la Guerra Civil, entre les quals hi havia la de la Maria. L'ADN era l'última esperança de la família Moles per trobar en Josep. El seu nebot feia 25 anys que ho buscava per la zona sense èxit. I inclús preguntant últimament pels pagesos, també de l'entorn, dels pobles, a veure si havien vist algun enterrament pels voltants. En fi, anar preguntant, que potser m'han dit poder que era una mica pesadet, perquè hi vaig ser molt a sobre. Les restes de Josep Moles seran depositades al cementiri de l'Espluga de Francolí. Poder arribar fins aquí ha estat l'últim combat que ha lliurat la família d'aquest soldat republicà per preservar-ne la seva memòria. Àlex Oro, TV3, l'Espluga de Francolí.